Una vegada hi havia un terrissaire que tenia com a veí un bugader famós de la ciutat que sempre estava alegre, bon treballador i amb una clientela variada i nombrosa. Era ric i vivia amb un cert luxe, cosa que el bugader, menys afavorit per la fortuna, envejava de tot cor. I tanta va ser aquesta enveja que trencà les relacions amb el seu veí, com si aquella fortuna que havia adquirit després de llargs anys de treball li pogués perjudicar a ell en alguna cosa. Mentrestant, el bugader continuava treballant activament sense fer cas del mal humor del terrissaire. Finalment, l'envejós terrissaire va decidir jugar una mala passada al seu veí. Va anar a veure el rei, que era un bon home però poc llest, i li va dir que el terrissaire tenia un procediment per a que el seu elefant, que era negre, es convertís en un elefant blanc, cosa que faria la glòria del rei. El terrissaire no volia pas la glòria del rei, sinó enfonsar en la misèria el bugader, ja que no podria realitzar pas aquesta gesta i perdria la seva clientela i prosperitat i cauria en desgràcia. El rei es va sentir atret per la idea i, mancat de sentit comú, ordenà al bugader que blanquegés el seu elefant negre. El bugader primer pensà que era una broma, però de seguida va intuir de qui provenia la proposta. Com que era una persona múrria, acceptà l'ordre del rei, però li va comentar que abans de començar la seva empresa havia de rentar els utensilis i peces amb aigua i sabó en un pot aquesta vegada tan gran perquè hi cabés a dintre l'elefant. I aquesta era una feina per un terrissaire. El rei ordenà al terrissaire la construcció d'aquest pot, i aquest s'adonà que havia quedat atrapat en la seva pròpia broma. L'enveja se'l menjava per dins i es posà mans a la feina i amb ajuda d'amics i parents va fer una peça de fang el suficientment gran com perquè s'hi pogués posar aigua, sabó i l'elefant a dins. Però quan l'elefant posà tan sols una pota, el pot s'esmicolà en 1000 bocins. El rei va demanar fer un altre pot al terrissaire, que també es va trencar, i així un tercer, un quart i un cinquè. Finalment el rei s'adonà de la impossibilitat de l'empresa. El terrissaire acabà per arruïnar-se del tot i no va acabar en la més absoluta misèria si no hagués estat perquè el seu veí, el bugader, una ànima noble i bona, li va estendre la mà de reconciliació. I aquí hem arribat i dono el conte per acabat.